Bon dia a tots i benvinguts al cicle de conferències de la Facultat de Física. Avui anem a dedicar el cicle de conferències al Premi Nobel de Física de 2025. En este cas impartirà esta ponència el professor Juan Francisco Sánchez Royo. Vaig a llegir un poquet el seu currículum, que no me'l sé de memòria. Juan Francisco Sánchez Royo és catedràtic de Física i professor del Departament de Física Aplicada i Electromagnetisme de la Facultat de Física i de la Universitat de València. Va realitzar la seva tesi doctoral en el desenvolupament de capes primeres de cèl·lules solars i posteriorment va realitzar diferents estades d'investigació al sincrotró de Lourdes i al sincrotró de Soleil, França, a la Universitat de Califòrnia, Berkeley, als Estats Units d'Amèrica, i a Heriot-Watt University en Regne Unit, on va desenvolupar projectes d'investigació orientats al desenvolupament de dispositius optoelectrònics basats en nanomaterials bidimensionals, línia de treball que continua en l'actualitat. En aquesta ocasió va fer una xerrada relacionada amb el Premi Nobel de Física de 2025, que es va basar en el descobriment de l'efecte túnel quàntic macroscòpic i la quantització de l'energia de circuits electrònics. Els experiments associats van demostrar que les lleis de la mecànica quàntica s'apliquen a escales macroscòpiques, sent fonamentals per al desenvolupament d'ordinadors quàntics. En això, dono el pas a Juan Fran i espero que us agrade. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la introducció. Abans de començar volia fer-vos una pregunta i ja comencem ja de saco. Jo assumís que tots vosaltres sou físics? Primer curs? Segon? Tercer? Quart? I ja no pregunte més, per si de cas. Vale, físic? Vale. No, però per a que vaig a contar, algunes coses de química n'hi haurà, perquè n'hi ha així moltes coses involucrades. Bé, la xerrada que vull contar-vos evidentment és quan el món quàntic alcança el món macroscòpic. Quan parlem de física quàntica, així la paraula quàntica apareixerà prou, però no vos assusteu. Almenys el de primer segon, el de tercer, tampoc. Quan un pensa en física quàntica, què pensa? Què se vos passa pel cap? Podeu parlar i podeu interrompir-me quan vulgueu. Coses molt menudes. Tot el contrari que la física clàssica, que està més pensada per a sistemes macroscòpics. Doncs és cert. Però, clar, hi ha una qüestió rellevant. Nosaltres podem portar el món microscòpic al món macroscòpic? Aquesta és una qüestió que des del naixement de la física quàntica va aparèixer i es volia fer perquè quan pensa fer dispositius ho necessita. I fixeu-vos que aquestes qüestions van néixer, la física quàntica, el concepte de física quàntica va néixer al principi del segle XX. I la nanotecnologia, com la coneixem, estem parlant ja dels anys 50-60. I totes les idees d'utilitzar la física quàntica per a fer noves tecnologies ja es passava a buir entre el principi del segle XX i la Segona Guerra Mundial. I en aquest concepte, en aquest marc, és quan apareix el fonament d'aquest Premi Nobel, encara que els experiments fonamentals es van fer l'any 85. L'any 85. I justament en aquesta idea, el títol que vaig agafar per aquesta xerrada era quan el món quàntic alcança el món macroscòpic. I així vos podeu fer una idea del que cap a on anem. Què és això? Què és això? Una nevera. Tal qual. És una nevera, efectivament. Una nevera. Una nevera que pot costar 10 milions d'euros. Però és una nevera. De fet, però costa 10 milions d'euros, però la cosa més important no està ahí. Tot això és, com ha dit Benito, és per a refredar. Només per a refredar. La cosa important està per ahí. Iepa.
està per ahí baix. I d'això parlarem al final. Vale? Perfecte. Doncs, Premi Nobel de l'any 2025 a 3 científics que van fer el treball important que van donar el Premi Nobel a la Universitat de Califòrnia, Berkeley, i, com ha dit, per el descobriment de l'efecte túnel mecànico-quàntica macroscòpic, la clau està en la paraula macroscòpica, i la quantització de l'energia en un circuit elèctric, voldria apostillar, basat en l'efecte Josephson, que parlarem d'això que és. Els protagonistes, John Clark, que ara mateix és professor, ara parlarem d'ell, John Clark, que va ser, ja està, conta la biografia i ja està. John Clark va néixer en el 42 i actualment és professor emeritus a la Universitat de Califòrnia, Berkeley. Al moment de fer els experiments, l'any 85, ell tenia un estudiant de tesis, John Martinis, i va arribar al seu laboratori... i ell és un expert en la superconductivitat, en el mecanisme de la superconductivitat. I va arribar al seu laboratori un francès que va fer la tesis a Orsay. Orsay és una villa preciosa al sud de París, al costat del sincrotrón del Louvre i de Soleil. Va fer la tesis allà en l'efecte túnel quàntic. I va arribar en l'any 83, 84, i va fer el postdoc 2 anys allà a la Universitat de Califòrnia. I tots els tres van fer els experiments conjunts utilitzant els dos conceptes, basant-se en la superconductivitat i en l'efecte túnel. I un detall molt important, fixeu-vos que el treball va ser l'any 85 i, clar, fixeu-vos de quin tipus de gent estem parlant i on han acabat treballant. Tots els dos. És a dir, que podeu imaginar-vos cap a on va tota la computació quàntica que està desenvolupant Google, està basada en la idea que es va fer en aquest treball. Bé, doncs el missatge del Premi de l'Acadèmia Sueca per a donar el Nobel és per el descobriment de l'efecte túnel quàntic macroscòpic i la quantització d'energia en un circuit elèctric. Aquests 3 termes són els fonamentals de la xerrada i per tant parlarem del mecanisme, del material que es va utilitzar i introduirem el concepte de la superconductivitat, que és una cosa que es dona, si dona temps, en estat sòlid, al final de la carrera. Parlarem justament de qual és el mecanisme que va donar el circuit elèctric basant aquí en l'Unió Josephson, parlarem de què és l'Unió Josephson, i una vegada descrivint aquests conceptes necessaris, que de fet desenvoluparem la majoria de la xerrada en aquesta discriminació, ja parlarem de justament què significa l'efecte túnel quàntic macroscòpic i la quantització de l'energia. I acabarem descrivint la transcendència dels resultats, encara que ja us he adelantat de què es parlava, d'aquests resultats. Superconductor versus metal, o metal versus superconductor. Si jo vos dibuixo això, sabeu de què estic parlant? En química ho he vist, estic segur. Us parlaran de la banda de valència, la banda de conducció, a que sí? I en un metal, i què diferència la banda de valència i la banda de conducció? La banda de valència com està? Plena o buida d'electrons? Plena d'electrons. I la banda de conducció a l'inversa. I n'hi ha una barrera que, depenent de qui parleu, és el potencial electroquímic, és el nivell de Fermi. És una barrera, un nivell estadístic que separa estats ocupats d'electrons i estats desocupats d'electrons. De manera que en un metal, si jo dibuixe el que anomenen les bandes d'energia, com la banda de valència o com la banda de conducció, en un metal tenim part de la banda ocupada per electrons i part de la banda dibuixada buida d'electrons. I té una forma parabòlica, no té per què tindre forma parabòlica, perquè realment la forma parabòlica és el més comú. De fet, si estiguera en terceu i veieu aquesta equació, diu, altra vegada, k quadrat partit per 2 vegades la massa. És l'energia típica de la dispersió d'una banda parabòlica, que s'anomena banda parabòlica. L'electron lliure
és una banda és l'esquema de l'energia d'electron lliure. De fet, això és el que anomena energia cinètica d'electron lliure. Vale? Això és com una banda. I és a dir, els electrons estan en aquestes bandes. I això, per exemple, és el cas de la banda del cobre. I si veig per així està la banda parabòlica que creua altres bandes que no són parabòliques, però que continua per allà. I si a algú li agrada la química, fixeu-vos que això és la banda D del cobre. La banda del cobre té 10 electrons, i si compteu ahí, comptareu 5 bandes, o 5 ratlletes. 5 ratlletes, 2 electrons per banda, 10 electrons. ¿Vale? En canvi, la banda S del cobre, que no està mig plena o mig buida, pues està mig plena perquè està bé baix del nivell de Fermi, que és la ratlleta horitzontal que veig així, i la resta perda està buida. Però és un metal. És un metal. ¿Vale? Quedeu-vos en la cosa més simple, que és aquesta banda parabòlica. Aquesta banda parabòlica jo dibuixo energia versus momento. Què és el momento? La velocitat. El momento és la velocitat. Doncs és com si jo haguera dibuixat l'energia 1/2 de la massa per la velocitat al quadrat, que també és una paràbola. Doncs això justament és aquest esquema també. És el mateix. Clar, la velocitat o el moment és una cosa que va en la direcció X, en la direcció Y i en la direcció Z. Ahí només he dibuixat una direcció. I si jo aquesta paràbola la veig des de dalt, jo veig una línia. Però si és un sistema que va en Kx i Ky o velocitat X, velocitat Y, el que jo veig és un paraboloide, i si jo veig des de dalt, veig un disc. En seguiu? I si és un sistema tridimensional, doncs tindria Kx, Ky i Kz, i en la quarta dimensió l'energia, per imaginar-ho d'alguna manera. Entonces jo parlaria d'una esfera. En seguiu? Vale. Ahí només estic dibuixant un disc, perquè podem dibuixar només fins a 3 dimensions. Vale? Ja tinc el disc ahí. Doncs jo tinc Kx, Ky i l'energia va cap a fora. És a dir, és aquesta banda, i fixeu-vos que els electrons, aquests electrons que estan així, són aquests que estan ahí dins, però en 2 dimensions. Doncs el centre té una energia més baixa, puja d'energia conforme jo vaig lluny del centre, i en el borde l'energia dels electrons és la major possible que poden ocupar, que es correspon a aquesta línia. Vale? D'acord? Vegeu l'esquema? És important que vegeu aquest esquema perquè l'utilitzarem sovint. Vale. Doncs això és el que es coneix com superfície de Fermi, o esfera de Fermi si és un cas tridimensional, que separa estats ocupats i desocupats. I ahí, en aquest esquema, en aquesta visió, que fixeu que estic parlant d'energia versus velocitat, és on normalment descrivim el moviment dels electrons en un metal. Com es manegen els electrons en un metal? Què vos imagineu? Jo tinc un metal, cobre, i aplique un camp elèctric, un potencial. Ala, què fan els electrons? Correr, però no tant com pensem. No tant com pensem. Poden anar ràpid? Sí, poden anar ràpid. De fet, si agafeu aquesta... si vos imagineu l'energia 1/2 de la massa per la velocitat al quadrat, agafeu l'energia, deriveu-lo 2 vegades respecte a la velocitat i ja teniu... respecte al temps, perdó, i ja teniu la velocitat, multiplicat per la massa. Vale? Doncs la pendent està relacionada amb la velocitat. Vale? Doncs aquesta pendent d'ací realment està relacionada amb la velocitat i és una pendent prou elevada. Els electrons i els metals poden anar molt ràpid. Molt, molt ràpid. Rapidíssim, però no és un superconductor. Però què és el que ocorreix? Poden anar molt ràpid, però si imagineu que sou vosaltres els electrons, però sou independents. Tu pots anar cap allà, tu cap allà, tu cap allà, tu cap a dalt i tu cap a baix. Moviment total, 0. Perquè estadísticament se junten tots 0. Vale? Doncs així jo tinc, en aquesta esfera, jo tinc un electron que pot anar molt ràpid en aquesta direcció, molt ràpid en aquesta direcció, en aquesta, però evidentment tot mourà que es cancel entre elles. I això és una situació en la que el moviment en un metal és nul·la. Vale? Encara que poden anar molt ràpid, i va molt ràpid, però en global és 0. No tinc corrent net. Net. No ho tinc. Vale? Què necessite? Aplicar un camp elèctric i entonces tota l'esfera, bum, es desplaça. I ara,
Sí, tots igual de ràpids, però ara és tota l'esfera que té un... Fixeu-vos en el centre. En el centre s'ha desplaçat un poquet en un sentit. Recordeu que els electrons són càrregues negatives, o si s'ha desplaçat cap a l'esquerra, el corrent va cap a la dreta, vale? Perquè són càrregues negatives. Vale? Doncs ahí ja tinc un corrent elèctric que va en aquest sentit, però no perquè se troba molt ràpid, sinó perquè tota l'esfera ha anat en un sentit determinat. Si jo corte de coll l'agent que dona lloc al corrent, el potencial o el camp elèctric, automàticament tots els electrons volen tornar al seu estat original, però volen arribar al seu estat original per el que s'anomenen col·lisions, perquè els electrons no perden energia, sinó és perquè hi ha alguna col·lisió. No xoquen entre ells, bueno, sí que podrien, però la probabilitat és molt baixa. Col·lisions en què en cada col·lisió es perd energia. En què perden col·lisió? Pues entre impureses, entre vibracions de la xarxa que sustenta els electrons, aquest tipus de coses. Va perdent energia, es relaxa, van perdent energia, es relaxen i arriben a la situació inicial. ¿Vale? I això és la conducció en un metal. En un metal. Què passa en un superconductor? I la cosa es complica. Hi ha un mantra en física que és, si hi ha algo que té una energia inferior a la d'un estat determinat, no et preocupes que el sistema se les ensenyarà, se les apanyarà per agafar aquest estat, per arribar a aquest estat més estable. Perquè així és la natura. La natura sempre vol agafar l'estat més estable possible. Entonces, deixeu-me que vos descriva una situació. En lloc de començar la superconductivitat, patatín patana, ja vos poso la solució i anem a discutir la solució. Imagineu-vos algo, he de creure-me. Imagineu-vos que en aquest metal que jo tinc així, i no és casualitat que jo partisca d'un metal, perquè la superconductivitat apareix en metals, no en tots, bueno, podria aparèixer en tots, però no apareix en tots. Metals d'abans, i jo pose dos electrons nous, dos que els pose fora de l'esfera de Fermi. Clar, l'esfera de Fermi inicialment està totalment plena, he de posar-los fora. ¿Vale? De manera que U està en una posició K i l'altre en una posició menys K, és a dir, oposat. A més, U té un spin, el concepte de spin sí que el teniu més o menys, bueno, jo no tinc clar, però és una cosa molt complicada, però està bé que el tingueu clar. En primer ho tindreu clar, en segon torcer, en quart ja veurem. L'spin, en un cas apunta cap a dalt i en l'altre cas al contrari. Això simplement el que vol dir és que l'spin total, quant és? Quant és l'spin total? 0. ¿Vale? Si va al contrari és 0. Podria no ser el cas de que foren el mateix sentit? Sí, però això és teòricament possible, s'observa experimentalment, però és el que s'anomena l'estat triplete. Això ja és massa complicat. Hem de quedar-nos el que està més comú, que és l'estat singlete, és a dir, l'spin total 0. ¿Vale? Epa. I anem a assumir, per fixar idees, que aquest estat energètic, aquest electron té un estat epsilon, aquest també té un estat epsilon, i ja que està en un mar en el que estan estats desocupats, anem a assumir que poden dispersar-se a un estat K' d'energia epsilon prima, per fixar idea superior. I el mateix en l'estat de baix. Aquesta situació de jo estic un electró, tinc una energia i puc dispersar a un altre estat és el que està simbolitzat així. És un diagrama que jo tinc un electró en una velocitat, es dispersa i per tant canvia de direcció i perd energia i moment en alguna cosa que ara li posa una lletra Q que més endavant serà una vibració de la xarxa, però per ara deixem-lo així. ¿Vale? I entonces canvia un poquet la seva direcció i la seva velocitat i la seva energia, evidentment. I l'estat contrari al mateix. ¿Vale? I ahí simplement hem fet tindre en compte aquesta situació. Ara anem a considerar aquest sistema. Aquest sistema format per aquests dos electrons. Fixeu-vos que tenim diferents possibilitats de combinar-los. Una és blanc en blanc, blanc en blanc, blau en blau, blanc en blau, blanc en... Bueno, totes les combinacions possibles. ¿Vale? De manera que la més energètica, la K' d'un costat i la K' de l'altre, ahí no és una resta, és K i menys K, totes primes. L'energia d'aquest sistema és 2 epsilon prima.
perquè si està en el blanc és prima, i si està en el blau és sense primes. Vale? En el més baix, en blau i en blau, l'energia és 2 epsilon. I quan combines blancs i blaus, tens una cosa intermitja. Vale? D'acord? Bé. És l'energia que tindria aquesta parella d'electrons. Vale? Que estem construint. I per a fer això només he tingut en compte el principi d'exclusió de Pauli, és a dir, no puc tindre 2 electrons, perquè això són fermions, en el mateix lloc i les mateixes propietats, vale? I simplement he assumit, perquè sí, 2 estats finals permesos d'aquesta situació. Però anem a fer alguna cosa més. Ara anem a assumir que aquests 2 estats que jo he pensat estan lligats, es veuen. Què significa que es veuen? Es veuen quiere decir que interaccionen. Però perquè interaccionen 2 electrons, i ja vos adelante coses, necessita que el soroll de l'ambient, o que s'escolten, és millor l'analogia. Per a que escoltar necessita que el soroll de l'ambient siga 0, perquè si no s'escolten. El soroll és la temperatura. Si la temperatura és molt alta, tots els electrons bailen i no n'hi ha manera d'entendre-se un en altre. No n'hi ha manera. Baixa la temperatura i comences a escoltar els electrons veïns. ¿Vale? Entonces necessites una temperatura realment baixa. Doncs aquesta situació que estem descrivint té que aparèixer una situació en la que siga suficientment baixa. Una situació de temperatura. ¿Vale? Bé, doncs anem a subir que es veuen. I es veuen significa que interaccionen. De manera que quan un estat cedís en un scattering, cedís un Q, l'altre l'absorbís. I això és una interacció. I sempre en física o en química, quan hi ha una interacció, i això jo crec que tot el món ha donat química, tot això el coneix tot el món, hidrogen i hidrogen, quan es junten, hi ha sempre un estat d'energia, que és la unió que baixa d'energia, l'estat bonding, ¿vale? I un altre estat que puja d'energia, l'antibonding. Sempre passa això. Pues així no és una exclusió. Bueno, quan tu tens 2 coses que es junten, n'hi ha un estat d'energia que baixa. L'altre realment també baixa, però menys. I justament aquesta baixada fixeu-vos que així no sé si aquesta terminologia la coneixeu. El que significa és un estat format per una parella, com aquesta, ¿vale? Entre esta i l'altra. ¿Vale? Ahí s'han tingut en compte les 2 possibilitats. I això baixa l'energia, baixa moltíssima energia. D'acord? Doncs, té una situació que justament tindre 2 electrons que es connecten, això té una energia inferior al dels electrons desapareats. Doncs això és estable. Si es donen les condicions de soroll que hem parlat abans de temperatura, en principi tu pots tindre això en qualsevol metal, en principi. ¿Vale? Això és possible? Això és factible? Sí. Com? El Q és una vibració que s'anomena quànticament un fonon. Sembla fotón, però no, és un fonon. ¿Vale? Sembla el fonon. I això de què estem parlant? Anem a visualitzar-lo. Jo tinc un electró, com aquest, el primer electró, que va a una certa velocitat, des d'un cert moment, i arriba a una situació en el que els àtoms de la xarxa, que són càrregues positives, ¿vale? Veuen aquest electró i una càrrega negativa i la pantalla, es junten. I en aquest moviment l'electró continua. Evidentment, com ha causat, això és, quànticament s'anomena, ha generat un fonó, és a dir, ha generat una vibració. ¿Vale? Ha generat una vibració, ha perdut energia. Continua i arriba un altre electró, que és el segon, ¿vale? Que s'aprofita d'aquesta situació i entra i ja es relaxa. Nos fixem que és com si fos un batiment dels ions i acompassadament electrón que va, electrón que marxa, electrón que va, electrón que marxa. No van els 2 electrons en el mateix sentit, no, van en el sentit contrari.
van en sentit contrari. Però estan veient-se l'un a l'altre i pot ser que quan aquest electró entre, aquell estiga a fer la mar. Pot ser, i de fet és més normal. Però hi ha una situació molt interessant, que és una situació acompassada i que involucra a dos electrons i un fonon. És un problema a tres cossos. A tres cossos. Doncs si això es dona, necessites les tres coses. Si no, no es dona. Vale? Bé. Ara anem a juntar més coses. Hem parlat dels dos electrons, que ara es veuen. Ara hem de tindre en compte que aquests dos electrons estan en una zona d'aquest espai on hi ha molts estats accessibles. Recordeu que estem fora de l'esfera de Fermi i fora de l'esfera de Fermi hi ha molts estats. Doncs ara, en principi, aquest estat podria estar ahí, i aquest també. I fixeu que si un es desplaça en un sentit, l'altre es desplaça en sentit contrari. Perquè estan lligats. Estan lligats. És com si us donaren voltes al voltant de l'esfera de Fermi. Doncs això, aquesta situació en què jo tinc en compte totes les possibilitats de dos electrons lligats entre ells d'espín contrari, un en K i un altre en K', que són capaços de deslocalitzar-se i estar en qualsevol d'aquests estats d'ací i en aquests estats d'ací. I per extensió, perquè m'he cansat de dibuixar forats en tots els estats. Això és el que es coneix com parell de Cooper. Això és una entitat que és la que supercondueix. Si tenim això, en un metall ja tenim un superconductor. Evidentment, hi ha electrons normals i electrons superconductors. ¿Vale? I quan això passa, l'energia és encara més baixa. I de què dependeix aquesta baixa d'energia? Dependeix de quantes estats jo tinc accessibles en el nivell de Fermi i d'una magnitud que és l'amplada d'aquesta amplada d'ací, ¿vale? Esa barrera, bueno, dependeix de quant és el valor inicial i la baixada, que és una pulsació, que és la de la pulsació del par de Cooper. Això perquè si una cosa dona voltes, té una pulsació. Vale. Bé, totes, evidentment, si n'hi ha un sistema té n mayúscula electrons, el número de parells de Cooper que es poden formar és n mitjós, perquè van en parelles. Vale. Pues tot això, aquest model que s'anomena model de Barden, Cooper, Schiffer, que són els cognoms de les tres persones que apareixen ahí, Barden, Cooper, Schiffer, és el model BCS, les inicials, que és el que explica, és el model estàndard de la superconductivitat. No significa que expliqui tota la superconductivitat que s'ha trobat en moltes matèries. N'hi ha algunes coses difícils de comprendre, però és el model més acceptat. ¿Vale? El model més acceptat per explicar la superconductivitat. ¿Vale? I està basat, bàsicament el que descriviu és que la funció d'ones que descrivís aquest estat, i això ho suelto i ja està, es tracta d'un estat coherent, i la paraula coherent és molt important. Un làser és coherent, perquè tot està en fase. Coherent significa que està en fase. Un estat coherent i que és de pares de Cooper, d'aquestes entitats que hem definit, ¿vale? I que estan caracteritzats per una magnitud que s'anomena una fase. Quan veig una exponencial complexa en un argument, això és el que s'anomena una fase, com el coseno de delta, igual. ¿Vale? Esa fase que caracteritza a ese estat de Cooper, a ese superconductor. ¿Vale? Bé. El model BCS també es diu una cosa més, que és que l'esquema de la paràbola que hem vist abans i el nivell de Fermi entre mitges i la banda continua, resulta que això ja es trenca, desapareix en l'estat superconductor. Perquè resulta que ahí tindria que dibuixar una paràbola. Però resulta que quan una cosa pot passar a estat superconductor, fixeu-vos que quan hem vist abans les transferències anteriors que baixava l'energia. Doncs ara ja no podem parlar d'electrons en un metall, electrons únics aïllats en una banda parabòlica, no. Ara diguem que té la densitat d'estat, l'energia dels electrons resulta que és o bé pares de Cooper, que estan molt estabilitzats i per això tenen una energia molt baixa, i es forma una entitat molt robusta, molt difícil
molt difícil no és molt difícil, pots trencar-lo. Però tens que donar energia per a trencar-lo. I l'energia que tens que donar-li per a trencar-la és justament 2 vegades, bueno, sempre es posa un 2, perquè es parla una quantitat que és la que separa de tindre els parts de Cooper a no tindre-los. ¿Vale? Doncs, i al sistema li agrada estar en el sistema de més baixa energia. Doncs li agrada formar pares de Cooper. I aquesta diferència d'energia entre tindre els electrons formant pares de Cooper i tindre els electrons desapareixats és el que s'anomena gap. Gap en anglès és forat. El gap superconductor. ¿Vale? ¿Alguna qüestió fins així? Bé. Per què un superconductor condueix tan bé? Fixeu-vos que el que hem vist en el metal es justamente, yo tenía la esfera de Fermi en el campo igual a 0, yo aplico un campo eléctrico o un potencial y desplace la esfera. I desplace tot. També els pares de Cooper. Ara tallem el camp elèctric, com hem fet abans de l'esfera. Què fa l'esfera? Tornar enrere. És a dir, els electrons individuals, els electrons que estan aïllants volen tornar a la situació inicial. Ara feu exactament el mateix en els pares de Cooper. Intenteu fer-lo, no podeu, perquè van en parelles. Si en el par de Cooper, si un va cap allà, l'altre va cap allà. Doncs si aquest tu vols relaxar-lo i que va cap a l'esquerra, l'altre s'anirà cap a la dreta. Doncs no pots portar-lo a l'estat inicial. I es queda un corrent remanent, que és el corrent superconductor, que té un temps de vida prou llarg, evidentment no és infinito. Per què? Perquè l'única manera que arribi a aquesta situació és que trenqui el parer de Cooper, ja els electrons ja no estan lligats, sinó que vagin individualment, i quan ja van individualment, ja sí, es relaxen i arriben cap al final. ¿Vale? És l'única manera. I això en el temps sempre passa. Doncs al final es relaxarà i arribarà a la situació inicial. Però per això és tan robust el corrent superconductor. És tan robust perquè són pares que estan lligats. Vale. Bé, deixeu-me que vaig un poquet a la quàntica d'això, que això jo crec que això només la gent de tercer, però bueno, podeu creure-me i ja està. Justament com aquestes entitats tenen spin, en aquest que sempre que he posat, spin 0, un mig i menys un mig, se'n van, se cancelen, 0. Es comporten com el que s'anomenen bosons. I un boson té una peculiaritat que la seva funció d'ones és sempre simètrica. És sempre simètrica. La seva funció d'ones total és simètrica. Què vol dir simètrica? Vol dir que si jo tinc... se m'ha anat això. Això tenia que ser un estat format per 2 coses, verda i roja, que poden ser 2 spins, 2 energies, el que siga. Si jo intercanvie roig per verd, la cosa no canvia. Fixeu-vos que ja si tinc verd roig, roig verd. Bueno, són 2 verds diferents, però això és una errada meua. Devia ser el mateix verd. ¿Vale? Doncs si jo canvio roig per verd, fixeu-vos que aquest es transforma en aquest i aquest en el contrari, no canvia res. Jo tinc els mateixos estats sumant-se. Doncs és simètric. Com seria una situació antisimètrica? Doncs en lloc de tindre un signe positiu seria un signe negatiu. Doncs si jo canvio 1 per 2 i 2 per 1, el 1 per 2 es transforma en menys l'altre sumant, el segon es transforma en menys el primer sumant, i resulta que al final tindria menys l'estat inicial. Això és antisimètric. Això és el que fan els fermions, com l'electrón. Però els parers de Cooper, encara que no són un bosón, perquè no és una partícula, són 2 partícules, es comporta com si fos un bosón, i segueix aquesta estadística. Però això té un colorari molt important, que és que si jo en vez de tindre verd i roig, tinc roig, moltes rojos, això pot existir. Per què? Perquè si jo tinc 2 rojos, això és diferent de 0. Per què? Perquè és simètric. Com és simètric, jo canvie roig per roig i roig per roig, no canvia res, això pot existir. En canvi, si fos antisimètric, si jo canvie roig per roig i menys roig per roig, això és un 0. No?
Si això fos un menys, que és el que passa en els electrons, és a dir, que en els electrons, i això és la regla que tot el món coneix, jo crec, dos electrons no poden ocupar, perquè la funció d'ones és 0, no poden ocupar dos electrons idèntics, és a dir, rojos, no poden ocupar el mateix punt de l'espai, en la mateixa energia, és a dir, iguals, idèntics. I això és la regla de Hund, o no? O no? Pues és una conseqüència mecànico-quàntica de que els electrons són fermions. En canvi, els bosons, échales. Poden existir molts estats iguals que no passa res. És a dir, i com són bosons, pots tindre un parell de Cooper, un altre parell de Cooper, un altre parell de Cooper, un altre Cooper, milions de parells de Cooper idèntics. Tots els electrons del sistema idèntics, formant parells de Cooper. Tu tens en electrons, en mitjos parells de Cooper, en tot el material. Això és teòricament possible. I en certes condicions, quan això passa, es forma el que s'anomena condensat. I és el condensat més famós, el condensat de Bose-Einstein. Bose-Einstein, per dir-lo d'una manera correcta. Que és l'evolució, conforme passa baixa la temperatura, tu tens que al final de tindre electrons desaparellats en un sòlid, al final tens un únic estat, que és el condensat de Bose-Einstein. Doncs, en principi, l'estat superconductor pot formar un condensat de Bose-Einstein. És a dir, pot ser macroscòpic, perquè si abarca tot el material, és macroscòpic. Clar, per això cal demostrar-lo. Si tu assumes que tu ets un material i tu tens parells de Cooper, això pot ser que estiga descrit per una única funció d'ones que descriva tot això. I bueno, en l'any 83, científics diuen, no està clar, i això està tret d'un article, no està clar que la funció d'ones d'un sistema de n electrons sea una entitat mecànico-quàntica. És a dir, que es pugui definir això. No està clar. Entonces, ara ve la motivació de l'experiment. La idea original no és de Boret, Mertin i Sinclair. La idea original ve d'abans. De fet, està ja mencionat en la introducció. Però ells van ser els primers que van demostrar experimentalment que això sí que és cert. El que acaben de comentar de l'extensió macroscòpica era cert. I de fet, ja comencen dient l'article, l'observació d'un efecte particular, que és l'efecte túnel que parlarem ara de seguida, és el que és considerat com la prueba més robusta possible que demostraria que existe una variable macroscòpica que pugui ser descrita per la mecànica quàntica. És a dir, que sigui una difusió d'ones que descriva tot el sistema. I per a que això ocorrisca, això, el candidat ideal és algo que també és un premi Nobel, ara serà, que és la barrera de Josephson. D'acord? Bueno, i què és la barrera de... Què és això? I anem a parlar de l'efecte túnel. Així aniré més ràpid. L'efecte túnel, quan tens una partícula i tens una barrera, clàssicament, si l'energia d'aquesta partícula és inferior a l'altura de la barrera, no pot passar. Punto final. La partícula està ahí, la trobes ahí, i no pot arribar a l'altre costat. I això és el que passa en el món clàssic. Però en el món quàntic hi ha sempre una probabilitat, encara que la partícula en aquest costat tingui una energia inferior al de la barrera, una probabilitat de que passi a l'altre costat de la barrera. I això, el primer lloc on es va demostrar això és justament en un procés de la física nuclear, la desintegració alfa. La desintegració alfa només es pot explicar per un efecte túnel, perquè si l'energia per a que aquesta partícula d'alfa isca, que sabeu que la partícula alfa és algo format per dos protons i dos neutrons. Això de la selectivitat és any sí, any també. Per a que isca del nucli, el nucli és tan atractiu que no es pot dir per efecte túnel.
Bé, aleshores, aquest efecte túnel, que sabeu que és una cosa que s'ha observat, i de fet és un premi Nobel, qui ha demostrat l'efecte túnel? Qui ha rebut aquest premi Nobel? Bueno, aquestes dues persones, on? En l'IBM. En l'IBM. Vale. Bé. I de què està basat? Això és molt... Bueno, que resulta que tu tens un metal, un altre metal, separats per una barrera aïllant, molt menuda, això sí, de l'ordre del nanòmetre. Ha de ser molt menuda, perquè l'efecte túnel tinga una probabilitat notable. Vale? Molt menuda, aïllant, en principi, clàssicament, la corrent que passa per sistema tindria que ser 0. En canvi, si hi ha un efecte túnel, electrons d'ací poden passar sempre i quan tu, a la mateixa energia, tu tingues en un costat un estat ocupat i a la mateixa energia en l'altre costat un estat desocupat. De manera que si tu apliques una diferència potencial entre els dos metals, ho baixa i ho puja. Això sempre ho veureu en l'electromagnetisme. ¿Vale? Baixa. Entonces, quan tu apliques una diferència potencial prou elevat, això el lleves cap a dalt, un dels casos lleves cap a dalt, i entonces comencen a bailar electrons d'un altre costat. En definitiva, en l'efecte túnel tu pots visualitzar una resposta d'intensitat versus la diferència potencial que tu apliques per una línia recta. ¿Vale? I és el fonament del microscopi de SLSTM, del microscopi, una punta que es genera a la superfície i pot veure àtom a àtom. Això són àtoms. ¿Vale? Una fotografia escaneada d'àtoms. Bé, clar, anem a complicar-lo més. Què passa si jo tinc ara un metal i un superconductor? Recordeu que el superconductor està definit perquè jo tinc un gas superconductor. I així jo tinc un metal. Doncs uno dirà, doncs mira, faig el mateix, faig la diferència potencial i mentre els electrons estiguen a aquesta altura no n'hi haurà corrent, perquè ahir no n'hi ha estat, ahir n'hi ha un gap d'energia, ahir no n'hi ha estats. Per tant, ahir no veuré res. En canvi, quan ja siga prou elevada, ja estiga tan alt que aquest electró viga aquest forat, ja tornaré a tindre corrent. I el mateix al contrari. És a dir, que si jo estic juntant un metal i un superconductor, el que tinc és el mateix que he vist així, però n'hi ha una franja d'amplada 2 delta, o 2 delta partit per la càrrega de l'electró, si estem parlant de potencials, 2 delta energia, 2 delta partit per la càrrega potencial, en la que no es veu res. I aquest resultat ja és un altre premi Nobel. Per què? Perquè aquest experiment ja va ser la demostració de que el que s'havia postulat com l'existència d'un gas superconductor es va demostrar que existia. I a més va tindre una repercussió tecnològica que això s'utilitza també per a refredar un metal i aconseguir baixar-lo en torno a les desenes de milikelvin. Quan estem parlant de temperatures de l'ordre propers al zero absolut, baixar la temperatura costa. I com funciona aquest refredament? Si tu tens aquesta diferència potencial, els primers electrons que passen a l'altre costat són els que estan en la cua de la funció de Fermi. I justament això passa s'aplana. I que s'aplane és equivalent a que baixi la temperatura, perquè en el zero absolut és un escaló. Bé. I què passa si jo tinc una unió superconductor-superconductor? Ho pensaria, el mateix, però 4 vegades més. Pues sí. En lloc de 2 vegades delta, 4 vegades delta, perquè jo tinc 2 per un costat i 2 per l'altre. Però va passar una cosa nova. De fet, es va veure que en 0 n'hi havia un piquet. I al principi ningú li feia cas. Es pensava que era una errada d'experiment, un defecte d'experiment, una corrent de fuga que anava per algun lloc. No es feia cas. Però aquesta persona, Josephson, ell buscava justament alguna reminiscència de que això, de que els pares de Cooper estigueren ahí d'alguna manera, Això va buscar-lo. Va plantejar-se el hamiltonià rigorós de l'efecte túnel en aquesta situació i va arribar a una situació en què el que el buscava estava ahí, però resulta que és molt menut, despreciable. Però es va trobar algo que ell no s'esperava. Què és delta? Recordeu que el que vas dir d'un superconductor està definit perquè tots els parts de Cooper d'un superconductor tenen el que s'anomena una fase única. Recordeu que vaig dir al principi? I l'altre superconductor una altra fase, perquè són independents.
són independents. I delta és la diferència de les fases. Doncs es va trobar, un resultat dels seus càlculs és que aquesta corrent que es podia generar-se canviava moltíssim en el seno d'esa fase delta. I aquesta fase es pot controlar per un camp magnètic. Doncs aplicant camp magnètic tu pots fer que això oscil·le. I quan tu tens algo que oscil·la, tens algo que sembla en òptica moltíssim, apareix en òptica moltíssim, perquè una funció que oscil·la, això és un fenomen d'interferència. Doncs si tu ara fas passar, això què és? Un superconductor, un altre superconductor i el que s'anomena unió Josephson, que és una illa en el blau. Si tu apliques un camp magnètic, vas canviar el camp magnètic i mesures el corrent, tu trobes oscil·lacions. I és l'equivalent elèctric de l'experiment, del famós experiment de la rendija, que veus la difracció. I si tu tens dos unions Josephson, doncs veràs l'experiment de la doble rendija. I això experimentalment es va veure. Aquest lòbul és aquest lòbul i quan tu tens dos, tu tens cada lòbul, moltes oscil·lacions. Vale? Doncs és l'equivalent òptic electrònic. Aquest element ara és un dels més útils. Això s'anomena SQUID. El que s'ha inventat l'acrònim, li agradava la festa, és Superconducting Quantum Interference Device. És un fenomen d'interferència que és molt, molt sensible al camp magnètic i de fet s'utilitza com el sensor, el magnetòmetre, més sensible que existís en el món fins ara. És capaç de mesurar camps magnètics de 10⁻14 tesles. Per tant, tota la tecnologia que utilitza camps magnètics molt menuts i penseu en l'espín dels electrons, està basant així. També la nanomedicina està basant en aquest sistema. I molts sistemes que estan utilitzant un SQUID justament per a mesurar o per a avaluar camps magnètics molt menuts. I això és una unió Josephson. I per què és rellevant en el cas que ens interessa una unió Josephson? Perquè resulta que des del punt de vista electromagnètic és equivalent a un circuit LC, una bobina i un condensador. En una bobina i un condensador, quan tu poses en marxa i fas passar un corrent, l'energia passa de la bobina al condensador i el condensador a la bobina. Això és el que passa igual en un oscil·lador harmònic. Tu tens un moll i una pedra i sempre vas passant d'energia cinética a energia potencial, o no? Doncs el mateix passa així. Passa del condensador a la bobina. És un oscil·lador també. I com a oscil·lador que tens, però és un oscil·lador molt fort. Entonces, el que ho esperaria en un circuit LC estàndard, que és que a partir d'un cert valor, si el potencial puja en el temps, el corrent puja linealment en el temps, quan resulta que la bobina està substituïda per una unió Josephson que és molt no linear. Per què és molt no linear? Perquè té totes aquestes oscil·lacions. Això no és linear ni d'hiperasomo. Anava a dir una altra cosa. Pues resulta que quan tens les oscil·lacions és una resposta totalment no lineal. No lineal. No lineal. I quan és no lineal resulta que l'energia que està acumulada en la unió Josephson, és a dir, la bobina, no és lineal, sinó que varia també com aquestes oscil·lacions. Entonces podem distingir així un mínim, i aquest mínim és molt important. Aquest mínim resulta que és on la partícula, on la unió Josephson li agrada quedar-se, perquè és un mínim. Però és el mínim absolut? No, n'hi ha més. N'hi ha més. I si jo agafo la unió Josephson i li aplico un potencial, el que faig és agafar la funció seno, és com si fos una funció seno, i la doble, que és el que està passant així. I fixem que l'altura del pico disminueix. I si aplico un potencial més gran, disminueix tant que el sistema que estava en aquest punt ja evoluciona i se'n va cap a l'altre costat. ¿Vale? La gràcia està en quedar-se ahí, en aplicar un potencial tal que te quedes ahí. ¿Per què? Perquè resulta que si tu estàs ahí i tens tu sistema, el sistema vol dir la unió Josephson, ahí, per a passar a un altre estat, tens que passar una barrera cuya altura controles. Com? Aplicant un potencial de valles de prova. Tu pots baixar aquesta barrera. Entonces tu pots controlar ese pas.
I si aquesta barrera la fas prou baixa, tu podries observar l'efecte túnel. I estem parlant d'un superconductor. I un superconductor és tot un material. Entonces, ¿per què volia plantejar-se la Unió Josephson per a l'efecte túnel macroscòpic? Perquè seria agafar tot un estat superconductor que tindria un estat i que per efecte túnel, que això és quàntic, si no, no es pot explicar, passaria a un altre estat en bloc. No és electrón per electrón com en l'STM, no. Tots els pares de Cooper, bum! Si són rojos, passen, a la vegada. I això és macroscòpic. Per això, l'article del Premi Nobel comença a dir la Unió Josephson és el candidat ideal per a provar això. Doncs el que van a fer ells? Van justament a plantejar-se això. És a dir, van a fer tot un sistema, ara mostraré un dibuix de l'esquema experimental, van a posar el sistema en aquesta situació inicial i es plantejaven distingir entre dues situacions. O aquesta, que és la quàntica, és a dir, efecte túnel, o aquesta, que és la clàssica. La clàssica significa que l'estat té prou energia i què passa? No saben distingir, realment no saben si aquesta altura que ells estan posant és així d'alta o menys o més. De què depèn d'ells? Sí que hi ha una diferència fundamental entre aquestes dues situacions. Una, aquesta, si fos clàssica, si jo baixo la temperatura, jo baixo l'energia de la partícula. No, tinc dos paràmetres. El potencial extern que jo aplique, que és el que fa baixant tota la curva, i dos, la temperatura. La temperatura canvia l'energia del sistema. Doncs si el sistema és clàssic, jo baixo la temperatura i la probabilitat que aquests saltos produïsca disminuís. I jo la baixa i disminuís. Per què? Perquè ja conforme baixa la temperatura, la probabilitat que es produïsca aquest salt és menor. En canvi, si és quàntic, això va en línia recta i li dona igual la temperatura. Bueno, si n'hi ha la temperatura per ahir, però la tendència és molt suave. I això ocorreix quan has posat potència que estàs molt proper d'aquest punt. Vale. I què van fer ells? Van a mostrar aquest sistema experimental, que és un sistema criogeniador que van desenvolupar ells, i fixeu-vos en l'analogia entre els computadors quàntics. Això és el iaio dels computadors quàntics que fa Google. Vale? I ahí dins està això, dos superconductors de neodimio no sé què i un aïllant entre mitges. Vale? I van a fer experiment. I la gràcia està en que van mesurar, van fer el model, va dir, si fos clàssic jo tindria un comportament, si fos quàntic un altre. Clàssic i quàntic. I què van fer? Van fer un experiment d'una manera i van trobar una situació en què arribava una situació que ja no canviava en la temperatura. Això és quàntic, que l'efecte túnel ja no depèn de la temperatura. Si és quàntic es produeix la temperatura. Per ahí dalt sí, perquè són temperatures prou elevades. Però quan ja baixa la temperatura suficient alta, baixa. Però sempre algú podia dir que això en experiments anteriors que se van intentar, no per ells, per altres grups, sempre n'hi havia algun dubte. I sí, doncs va dir, no problema. Anem a aplicar un camp magnètic, perquè un camp magnètic destruís l'estat superconductor. Entonces van aplicar un camp magnètic, resulta que això rompia l'estat superconductor i això feia que evolucionara clàssicament. Doncs realment el que ells han observat era degut a un estat superconductor. Doncs l'efecte túnel que ells van observar és per un efecte túnel, i com és un efecte túnel és quàntic i per tant l'estat del superconductor que es troba està descrit per una quantitat macroscòpica. I tot el sistema passa per efecte túnel, és a dir, travessa aquesta barrera per un efecte túnel. Primer resultat. Però no és la cosa que van fer. Van fer exactament el mateix i això, jo vaig dir que això era com un oscil·lador. Això és una curva que vos sonarà. Jo tinc el meu estat superconductor en un vall de... Això és una energia potencial. U és energia potencial. Pues quànticament, si això és un oscil·lador quàntic,
Què li passa a un oscil·lador quàntic? Ja deixa tindre una paràbola per a tindre bandes d'energia. Què varen fer ells? Pues vale, esa banda d'energia varen calcular quant era i resulta que era de l'ordre de les microones. Pues varen enviar microones per a observar si podien observar transicions entre aquest estat i aquest, entre aquest i aquest, etc. Varen fer l'experiment i efectivament van trobar aquests pics. Doncs van demostrar, a més, que existeixen estats quàntics en aquest post de potencial. És a dir, i això és estats quàntics entre dos estats d'un estat superconductor. És a dir, tot el sòlid pot absorbir les microones i passa d'un estat a un altre a un altre. ¿Vale? Doncs observaren la concentració d'energia en un circuit elèctric basat en una unió de Josephson. Macroscòpic, una altra vegada, macroscòpic. Bon, un detall curiós, fixeu-vos en aquesta data. I fixeu-vos quan varen rebre l'anunci del Premi Nobel? 40 anys, exactament 40 anys després. Casualitat, o no? Però sí, evidentment és casualitat. Però sempre aquestes coses sempre tenen gràcia. Sempre hi ha algú que es doni compte d'aquestes coses. Bé. Ara ja han descrit el resultat del Premi Nobel. Ara ja volia acabar ja la meva exposició parlant d'això, com ens porta al computador quàntic. En un computador quàntic necessita només dos estats, el que anomena el 0 i l'1. I he de tindre-los aïllats, perquè quànticament, i això sí que jo no m'he donat temps d'explicar-lo, quan tu tens dos estats aïllats i tens que pots acoplar dos estats, sempre es produeix una evolució, el sistema evoluciona temporalment entre un estat i un altre. És a dir, que realment la funció d'ones de dos estats aïllats pot escriure-se per una funció d'ones que és simplement la d'1 més la de l'altra. I evolucionen temporalment d'1 a l'altra, d'1 a l'altra, d'1 a l'altra. I quan tu observes, o observes roig o observes verd. O observes 0 o observes 1. ¿Vale? Això és un cúbit. Però per a tindre un cúbic jo necessito tindre un estat i un altre estat. Però el que hem vist de la unió Josephson no me'n serveix. No, bueno, no, sí que serveix, però no. Si aquest potencial és parabòlic, resulta que la diferència entre estats quàntics és sempre la mateixa. Com la diferència és sempre la mateixa, jo soc capaç de distingir si és del 0 a l'1, o de l'1 al 2, o del 2 al 3, etc. Jo necessito trencar aquesta simetria. Recordeu que un potencial parabòlic, recordeu l'energia de l'oscil·lador harmònic, un mig de m omega al quadrat x. Si és parabòlic, omega, és a dir, la freqüència de l'excitació, és constant. Doncs tindre una paràbola significa omegas de matices. Què necessita tindre? Que no siga harmònic. Necessita tindre que ja no sigui una paràbola. I quan ja no és una paràbola, resulta que la diferència entre aquest i aquest és una, però entre aquest i el següent és una altra. I com és una altra energia, tu sempre tindràs dos pics. Te centres en un pic determinat i ja està. Ja estudies només les transicions que involucren aquestes i aquestes. Perquè aquest pic que tu observes només pot vindre d'aquesta transició, no d'aquesta ni d'aquesta. Ja està, ja tens un cúbic. I entonces tu pots evolucionar d'un estat a un altre i tens el que s'anomena un cúbic. El 0 seria aquest i l'1 és aquest. I això és l'evolució temporal. I quan tu observes el 0 i l'1. Ahí en forma del primer cúbic. Doncs, i a partir d'ahí, pues ja tota l'enginyeria, ¿vale? Això és tot el màrqueting, això n'hi ha empreses que venden això. Ahí dins n'hi ha tot un sistema, ahí està la unió de Josephson, ahí. I tot això és per a crear aquest circuit. I ahí dins teniu, recordeu que la unió de Josephson, la doble, la que tenia com si fos el roble de rendija. I ahí teniu ja, i un zoom d'això, això és la unió de Josephson. I això, ahí veus el que veig és això. Bueno, doncs actualment els ordenadors quàntics, el candidat més idoni per a utilitzar-lo són justament els cúbics que acabem de comentar, la unió de Josephson. N'hi ha més candidats? Sí.
n'hi ha pues, ions atrapats en els sòlids, o n'hi ha defectes, o n'hi ha una cosa que és molt exòtica, que jo no acabo de comprendre molt bé, de confessar-ho, que són els cúbics topològics, ¿vale? Però cadascú d'ells té els seus avantatges i els seus inconvenients. Hi ha molta gent treballant en aquests tipus de coses per a justament pues, bueno, generar qual seria el grial d'aquesta part de la ciència. Pues tindre un ordenador quàntic treballant a altes temperatures. Això seria... no estaria mal. Bueno, entonces, com resum d'aquest sistema, van ser experiments molt refinats, molt ben pensats, molt cuidadosos, i que va donar lloc a algo que evidentment està donant fruits ara mateix, en tota una tecnologia que pot revolucionar el que és la nostra computació. També els aspectes energètics de la computació quàntica és algo que no és desdenyable. ¿Vale? No només treballar a altes temperatures, sinó perquè imaginar-vos refredar això a temperatures de Kelvin, perquè funciona a temperatures de l'heli, això requereix molta energia. ¿Vale? Bueno, pues tenim una àmplia gamma de possibilitats, tant científic com tecnològic, que estan ahí al voltant de la nostra. Ahí tenim vosaltres moltes coses a dir, com en aquesta branca de la ciència, com en totes, i vos anime a profunditzar en el que vulgueu, en qualsevol rama de la ciència, el que vos agrade, perquè segur que anirà molt bé. Bueno, i simplement volia agrair per vostra assistència. I volia agrair a Pepa Martínez de l'Institut de Ciències Nanomaterials d'Aragó, que em va ajudar en algunes de les transparències i les imatges que va posar les transparències. Bé, doncs moltes gràcies. Al final m'he enrotllat. A vosaltres. Ara, sí. Moltes gràcies per la ponència, ha sigut molt interessant. Ai, gràcies. Algun dubte, algun comentari? Gràcies per la xarra. I jo tenia una curiositat, perquè jo sé que existeix el concepte de superconductivitat a alta temperatura. I la meva pregunta era, què és alta temperatura o baixa temperatura en aquest context de superconductivitat? Vale. El superconductor de alta temperatura a pressió ambient, estem parlant de 180 Kelvin. Ja està prou llevat. Si tu tens un superconductor d'alta temperatura i apliques altes pressions, tu pots pujar la temperatura, però no és condicions ambients, però tu pots arribar a temperatura ambient. Per un superconductor a condicions normals de pressió, una alta temperatura és de l'ordre del màxim 180. Això és un superconductor basat en bismuto, estroncio, azufre, cobre, oxígeno. Visco, que s'anomena. És el mateix. Sí que és de veres que sí que n'hi ha encara algunes discussions perquè el model BCS no explica completament el que s'ha observat en els superconductors d'alta temperatura. El model BCS funciona prou bé per als sistemes que tenen cobre, però n'hi ha uns altres que no, perquè ja tens bandes que han de ser parabòliques, ja està refinant-se, però costa. Arribar a la temperatura, això és un mantra que des que jo tinc ús de raó, que no és molt, ja és una cosa que es discutia, que es plantejava, però és molt difícil. És molt difícil perquè dues partícules estiguin lligades. Sube la temperatura i el caos, l'entropia, destruís tot. Entonces és una cosa molt complicada. No crec que... O sigui, està bé que s'investigue, però el ràtio d'èxit no és molt elevat. La probabilitat d'èxit. Molt bé. Més preguntes? Hola, Juan. Primer, moltes gràcies perquè m'ha agradat molt la conferència. I jo volia preguntar per a estos qubits de Josephson, quina és la part més difícil en el procés tècnic de fabricació o d'elaboració? És la part de refredament o la part de crear els materials superconductors? Quina és més difícil? Vale.
La part de refredament tecnològicament és prou complicada, però ja està superada. I hi ha empreses que venden això. La carcassa, esa foto... Esa foto la vas fer jo. En un congrés de l'American Physical Society, això era a Las Vegas, però no estic relevant, i n'hi havia així en l'stand 5 o 10 carcasses. Qual és la rellevància d'això? Que, clar, si tu tens un sistema que estàs posant pulsos i corrents, això és increment de temperatura. Entonces, si tu tens un sistema que vols que siga plenament fiable, has d'assegurar-te que la temperatura no puja ni baixa, res. I entonces tot això, és, com deia Beni, és una nevera, per assegurar-se que la temperatura és constant. I això és tecnològicament molt difícil, però s'aconsegueix. On està la gràcia? On està la tecnologia? En el que es posa ahí baix, la qualitat d'això. És tindre una Unió Jefferson de qualitat. I fer un qubit, perquè fer un qubit hem dit que era una unió de Jefferson. Ara tu fes 2, 3, 4. Els que se venen per ahí, que s'anomenen suposadament comercials d'escritori, tenen 4 cúbics i costen 5.000, entre 5.000 i 10.000 euros. Jo no he vist ningú, però sí que sé que estan de sort de preus. Ja, quan ja te vas a 100, ja puja el millor. I estem parlant de 100 Unió Jeffersons com aquesta, 100. Ahí està la clau. La qualitat i que això funcionen coordinadament tots. Per això les empreses nord-americanes no tenen cap problema en vendre la carcassa, però el que no ven ningú i no aconseguiràs és el xip. Això s'ho fabrica cadascú. I per això hi ha tota la competència entre Xina, hi ha geopolítica. Juanfran, també moltes gràcies per la xerrada, ha estat molt interessant. I aprofitant que estem així a l'esleda aquesta, te volia preguntar pel model que has tret de Transmont, del qubit superconductor, i realment, com has dit, només en una unió de Josephson se pot observar l'efecte túnel, però aquest model utilitza un qubit, utilitza 2, i la pregunta és per què utilitzem 2 en lloc d'un o no és. Gràcies. Perquè recorda que quan fem les associacions que he mostrat, utilitzava un flux de camp magnètic. Tu fas 2 per assegurar-te que l'àrea travessada està definida i és molt... Tu coneixes el valor del flux, perquè aquest valor del flux és tan precís que estàs parlant del flux quàntic, que és E partit per H barra. Entonces ha de ser d'una amplada molt coneguda i molt precisa. I això en una única unió de Jefferson no pots definir-lo. Com tens un circuit, en l'aspira és el més senzill. Esa es buena pregunta. ¿Hay tiempo para alguna pregunta más? ¿Alguien quiere preguntar algo más? ¿Nadie? Pues nada, despedimos a Juan Francisco. Muchas gracias. Muchísimas gracias. Gracias.